L'equip d'Estefania Torres des d'Europa ha volgut convidar al sector pesquer artesanal de baix impacte del Mediterrani i de les Illes Canàries per tal de parlar d'un assumpte central en l'activitat d'este sector, que és la pesca de la tonyina roja del Mediterrani. Un repartiment injust fa que apenes poden tindre accés a aquesta recurs, i la qual cosa implica que no només que no fan veda en el període en el que podrien estar fent pescant la tonyina, sinó que a més els seus ingressos es veuen dràsticament disminuïts des de que es va imposar aquesta quota. I la qual cosa implica que no només que no fan veda en el període en el que podrien estar fent pescant la tonyina, sinó que a més els seus ingressos es veuen dràsticament disminuïts des de que es va imposar aquesta quota. Dràsticament disminuïts des de que es va imposar aquesta quota. Es va imposar aquesta quota.